La mort succeeix a qualsevol edat, en qualsevol moment, tota l'estona. És universal i ningú se'n pot lliurar, perquè és inherent a l'existència humana. Totes morirem. Parlar de la mort és reconèixer que som éssers ontològicament vulnerables i fràgils, que no podem enfrontar-nos a la vida a través d'actes individuals i aïllats, malgrat aquesta aspiració capitalista d'independència i invulnerabilitat. La mort també és política. No morim igual, no ens maten igual. Viure implica morir, forma part de la nostra natura, però vivim allunyades, estranyes a la mort. I com que no en parlem, sovint no sabem com compartir el nostre dolor ni com organitzar i cuidar el final de la vida. I ens inunden les preguntes. Aquesta guia és una eina per entendre com hem arribat fins aquí, per reflexionar sobre com el capitalisme no es pot entendre si no parlem de necropolítica. Una eina per fer memòria, per reflexionar sobre com vivim i cuidem el morir, els comiats i els dols, amb la intenció de generar fórmules per cuidar-nos col·lectivament. En definitiva, és una guia per viure amb sobirania i en comunitat aquesta part inherent i preuada de les nostres vides, morir i doldre. Un treball cocreat entre hàbilis i som provisionals, per reafirmar que sí, que un altre morir és possible.